És un orgull i un plaer gaudir del futbol d'aquest equip. Ens hem tingut una temporada excel·lent, amb uns números realment excel·lents. Avui és un dia, crec, molt de goig, un dia també, com ha dit el Víctor, com diu Ferran, un dia d'orgull per mi, per la federació, per la bona feina que s'està fent, no solament de la federació, sinó dels clubs. Els clubs que estan representats aquí i altres que avui no estan representats, però també sé, em consta que està fent molt bona feina dins del futbol femení. No podem abandonar el que hem començat. Hem de seguir apoyant el futbol femení, hem de seguir treballant pel futbol femení. Sí, sí, molt contentes, la veritat és que sí. En nom de tot l'equip hem treballat molt dur, ha sigut molts esforços, moltes hores, però la veritat que com a grup hem treballat superbé i, bueno, i aquí estem, molt contentes. Després de 9 anys a l'Europa, per fi pujar de categoria, o sigui que molt contentes. Bueno, moltes ganes, però també amb molta feina per davant. S'han de fer fitxatges, tenim que començar a treballar ja el que és la pretemporada el 25 de juliol, poques vacances perquè estem jugant amb Copa Catalunya ara. I bueno, amb moltes ganes, però també sapiguent que vindrà un any molt dur per davant. Ens ha tocat la Lliga del Nord, que és bastant més complicada que no que és la de baix, bueno, a nivell físic sobretot, però moltes ganes, la veritat, molt guai.